Toni Nadal, bon vespre Sí, de Bell bon Nou. vespre. Com estàs? Ara ja diré de tu, com estàs? Jo bé, jo procuro estar sempre bé. És una bona recepta, eh? Bueno, i si estàs malament, tampoc, no crec que li interessàs molt a la gent i tampoc no t'ho diria. Moltes de vegades quan fan una entrevista i tal, me demanen com estan refets, jo sempre dic bé, si estàs malament no t'ho diria, si és que apunta el que vulguis. Avui ens hem proposat no parlar de tennis amb tu, veurem si ho aconseguirem, veure si ho aconseguiré. Començant parlant de la situació política, continuem amb un govern en funcions, més de 100 dies després de les eleccions, i el 2 de maig hi ha la data límit per saber si hi haurà o no noves eleccions. Entén que fins ara no hi ha estat capaços de posar-se d'acord? Bueno, jo procuro entendre-ho tot. Jo entenc que cada partit defensa els seus principis i defensen també els seus llocs de feina. Desgraciadament crec que també és un poc així. I entenc que costi posar-se d'acord. El que també entenc que haurien de fer un esforç per haver del país de posar-s'hi, de no tornar a entrar en unes eleccions, que ells mateixos són els que diuen que no són massa propicis ni per l'economia ni per el país. Ara, clar, no sé si jo estàs en el seu lloc, el que faria. Posa de dir que entenc també la seva realitat. Se parla molt ara de nova idea política, hi ha representants que diuen que representa la nova política, per exemple, Pablo Iglesias. Li agrada Pablo Iglesias? No, no m'agrada ell. Jo, tota aquesta gent que té una visió, entenc jo, poc equànime, de les coses, allà on considera que ell se posa a un lloc damunt d'un pedestal en quant a correcció, en quant a tot, i els altres malament. Jo no m'agrada mai la gent que fa un doble recer, una doble lectura. Jo no m'agrada, per exemple, escoltar d'ell el que va dir en Felipe González i, en canvi, quan no té i surt de la presó, diu quasi que és un pres polític. Evidentment que entenc que és una manipulació de la realitat i això jo no ni m'agrada ni en la mesura del que puc ho puc acceptar. Jo m'agrada la gent que és capaç d'entendre que l'altre potser no s'equivoca tampoc. Entenc que dins la política que crec que cada vegada passa menys. Primera, ser menys fanàtic de les teves posicions. Després entendre que el teu adversari, el qui opina de forma diferent de tu, no per opinar de forma diferent de tu, no deixa de ser bona gent. Ell massa vegades, quan l'he escoltat, pareix que si no ets dels seus, doncs ets pràcticament un malvat. Crec que les coses no són així. Després, evidentment, ell fa un doble recer entre, ja no vaig en els temes d'ajut de Venezuela, sinó en molt de comentaris que li he sentit, quan deia, per exemple, d'en Fraga, que havia estat a un Consell de Ministres que s'havia dictat una pena de mort, i en canvi deia que en Carrillo, o pareixia ser que en Carrillo era una excel·lent persona. Jo no els tenc cap mala consideració cap dels dos, ni un ni l'altre. No són gent de... no se me pot tildar de ser del PP, perquè no ho som. Però jo no considero que la gent que no pensi com jo, pel fet que no pensi com jo, sigui mala gent. I creus que ara passa massa, això? Jo crec que hem entrat dins un punt de fanatisme que abans passava en el món del futbol, sobretot. Tu eres del Madrid o eres... Si eres del Madrid, vist de ser anti-Barça. Si eres del Barça, vist de ser anti-Madrid. No, passa. Ah.